Ràdio Sant Quirze presenta L'últim maig, amb Òscar de la Riba. El president de la Federació Catalana de Futbol, Joan Soteras, dona per finalitzada la temporada. Un cop establert el primer pas, el president de la Federació Catalana i la seva junta deixaran en mans dels clubs la resolució mitjançant referèndum si la temporada es declara nul·la o amb ascensos i descensos. L'AFE critica el protocol del Consejo General de Deportes. Diuen que hi ha dubtes encara per resoldre, com per exemple, què passaria si un jugador sortís positiu per Covid-19. També recorda que es poden jugar partits com a mínim cada 72 hores i amb un màxim de 32 graus de temperatura. Per rematar-ho, l'Associació de Futbolistes deixa entreveure que el protocol pot ser anticonstitucional. El Barça femení espera el títol de Lliga. La Real Federación Espanyola de Futbol es planteja donar el dia 8 per acabar la temporada. Hi ha 4 hipòtesis sobre la taula. Amb aquestes, el Barça es proclama campió. Recordem que les de Lluís Cortés anaven primeres a la Lliga amb 9 punts d'avantatge sobre les segones classificades. Per la part baixa, l'Espanyol es podria veure beneficiat al no haver-hi descensos. Tornada als entrenaments el dia 11 de maig. D'acord amb les fases de desconfinament presentades pel govern, el dia 11 els futbolistes podrien tornar a entrenar. Dins el marc de la fase 1 ho podrien fer de forma individual a les instal·lacions del club. Recordem també que està previst que els futbolistes passin els tests al llarg d'aquesta setmana.